dijous a l'Antoni Bassas. Què tal? Bona tarda. Bona tarda, Elena. Ara, quan estàvem veient aquestes imatges de Zapatero al Congrés, imatges que després es van repetir moltíssimes vegades i declaracions semblants, això et quedava lluny o sembla que fos ahir? No, la veritat és que lluny no queda perquè els efectes d'aquesta crisi encara els estem notant. No? Encara hi ha gairebé un 20% d'atur a Catalunya, més d'un 22% a Espanya, vull dir que allò que Zapatero deia aquí de vamos a afrontar un període de desaceleració ens ha portat fins a la situació actual. No, certament un pensa veient això que l'arxiu és cruel, no? La biblioteca és cruel. A més, passava que aquell govern venia bastant crescudet. Zapatero havia dit ja hem superat a Itàlia i aviat superarem a França, però això a Sarkozy no li agrada que ho digui. Vull dir, anàvem llançadets, no? I clar, haver d'admetre que no, que t'estàs ficant en un túnel, doncs no és fàcil per cap governant, no? Però aquella època, bé, encara l'estem vivint ara, en certa forma. Bé, Miguel Sebastián, el que fa en aquest llibre és justament intentar entendre per què va passar el que va passar i sobretot donar les claus perquè això no es repeteixi. Bé, acabem de conèixer una mala notícia pel Futbol Club Barcelona i és que Leo Messi finalment seurà al banc dels acusats. Sí. Recordem que la Fiscalia havia demanat el sobreseïment, però finalment el jutge ha decidit que sigui jutge. Exacte, semblava que només anaven a jutjar oralment el seu pare, que s'enfrontava a una pena de presó que probablement no compliria perquè no té antecedents i perquè no superava un determinat nombre d'anys, però ara sembla que Messi, en efecte, seurà a la banqueta dels acusats. Bé, en primer lloc, se suposa que la llei és igual per tothom i, per tant, doncs, si algú, sobre algú hi ha la sospita d'algun delicte, doncs això s'ha d'escatir. També és veritat que sembla que els poders de l'Estat, jo diria que de qualsevol estat, no es volen deixar perdre una peça tan llaminera com Messi donant comptes del seu comportament fiscal davant d'un tribunal. Perquè tu te'n recordes... Bueno, potser tu no perquè ets molt jove, però... Lola Flores, que era la folklòrica més coneguda d'Espanya, va anar a la banqueta dels acusats també per una qüestió fiscal, parlo de fa més de 30 anys, i allò va ser una mena d'escarment per tothom. Allò de dir, escolta, si li passa a Lola Flores, què no em pot passar a mi? Si li passa a Messi, tots estem exposats. Va ser l'època de Lola Flores, Pedro Ruiz, em sembla que van ser uns quants. Bé, canviem de tema per parlar d'aquest escàndol amb majúscules que afecta la Federació Internacional de Futbol. Com saben, la justícia està investigant diversos dirigents de la FIFA, entre ells el seu president, Josep Blatter, i també el seu vicepresident i actual president de la UEFA, en Michel Platini. Els investiga per corrupció. Però, malgrat totes aquestes acusacions destapades, el maig passat va ser això, Blatter i Platini continuaven el seu càrrec fins avui. Va, és que aviam, Helena, el món hi ha, el món real, Matrix i la FIFA. O sigui, FIFA seria un estadi ja diferent de Matrix. O sigui, ni posant-te les ulleres aquelles de veure en la dimensió aquella desconeguda, no entendries, no veuries què és el que està passant a dintre de la FIFA. O sigui, d'entrada resulta que aquest senyor ara l'han suspès per 90 dies, quan resulta que fa uns mesos li han obert una investigació penal per gestió deslleial i abús de confiança. Quan resulta que té 14 responsables de la FIFA encausats en processos penals, 7 dels quals estan pendents d'extradició als tribunals dels Estats Units per presumptes suborns, per haver venut drets a televisió per 4 duros i vendre'ls per molts diners. O sigui, estem parlant d'un món en el que la sospita de corrupció era generalitzada. Per tant, el més sorprenent és que ara, jo admeto que no sabia que la FIFA tenia un comitè d'ètica. Em pregunto, què ha estat fent el comitè d'ètica durant tot aquest temps? No han dimitit tots els del comitè d'ètica quan han vist que 14 persones de l'organització eren detingudes a Suïssa per ordre de l'FBI, se'ls hi obrien diligències prèvies, havien de fer front a la justícia? Bueno, em sembla absolutament al·lucinant, no? A més, aquí tenim gent, això, que l'han acusat de comprar drets de televisió baratos i vendre'ls cars. Per exemple, el Mundial del 2018 es disputarà a Rússia, el del 2022 a Qatar. Hi ha fortes sospites que això s'ha fet
com el de Sud-àfrica del 2010, després que hi hagi hagut poderoses raons econòmiques que hagin aconsellat als que tenien a les seves mans la decisió d'atribuir a aquests països l'organització d'aquests mundials. Déu-n'hi-do com queda la credibilitat de la FIFA, no? La FIFA, per la qual també, i per les seves investigacions, resulta que el Futbol Club Barcelona no pot fitxar fins al gener. Això és veritat, això és veritat. És a dir, resulta que... Perdó, se m'ha acabat així el comentari, però és que no me'n podia estar. T'ha quedat culer, jo crec que bona part de l'audiència estarà encantada del teu comentari. No ho he fet per jo. No, però a banda de la qüestió del Barça, que és veritat, diguéssim, que resulta que estan donant lliçons de comportament ètic uns que no en poden donar, però, bueno, posem que el Barça no va fer bé la seva feina. Està clar, està clar. No, però és que, a més, resulta que tenim una gent que ja fa molt de temps que sobre ells pesa la sospita d'un comportament equívoc, i ara resulta que els suspenen durant 90 dies, bueno, i no dimitiran immediatament. Esclar, llavors, per què els suspenen durant 90 dies? En certa forma, Blatter s'ha acabat ja com a president de la FIFA. 90 dies vol dir el gener. Al febrer es produïa l'assemblea de la FIFA en la qual ell ja no es presentava a la reelecció, bueno, entre altres coses perquè era president des del 1998. I a més, un dels seus possibles substituts era Michel Platini, si ara el suspenen, no pot presentar la seva candidatura. O sigui que tens la impressió que Blatter deu dir, bueno, doncs d'acord, doncs suspeneu-me a mi, però en la meva caiguda arrossego també Platini. Tot plegat fa bastanta pudor, però ja fa temps, no ve d'ara, insisteixo. Si hi havia un comitè d'ètica de la FIFA, què ha estat fent fins ara? Aquesta setmana pensava en tu, perquè tant en aquest afer com també en tot l'escàndol... Has pensat en mi aquesta setmana, Helena? Sí, també. Jo també penso en tu. He pensat en tu, Antoni. I dic que tant en aquest cas com també en tot l'afer dels motors trucats de Volkswagen, tot això s'ha investigat des dels Estats Units. Tu que has viscut allà tant de temps, quina explicació hi trobes? Bé, en primer lloc, els Estats Units no són infal·libles. Els hi va passar a parar l'11S, els hi va passar a parar la caiguda de Lehman Brothers i totes les hipoteques d'escombraries del sistema financer americà. Vull dir-te que, en fi, de forats en el control de les coses, tots els països en tenen, no? Però sí que és veritat una cosa. Primer, tenen mitjans, quan s'hi posen, investiguen a fons, sobretot si afecten interessos seus. Ara, fa un moment, t'he dit, el Mundial del 2018 el van donar a Rússia i el del 2022 a Qatar. Qui volia aquests dos Mundials? Els Estats Units. Es va presentar el 18, li van dir no a Rússia. Es va presentar el 2022, no, a Qatar. Bueno, què és això? Hi ha ciutadans americans que poden estar també involucrats en aquestes xarxes. Pensa que des de l'atemptat terrorista de l'11S de 2001, el de les Torres Bessones, els Estats Units ha posat molt el focus en el diner negre, en totes les trames de corrupció del diner que pot acabar-se desviant cap al terrorisme. I segueixen totes les pistes. Per tant, bueno, en el cas, tu em preguntaves pel cas de Volkswagen, bueno, és una multinacional que competeix amb els cotxes americans. Per tant, allà on hi ha interessos americans, procuren controlar que facin, com ells diuen, que tothom jugui amb el camp pla. Hi ha una expressió anglesa, no?, que diu que tothom jugui amb playing field, no?, amb el camp pla per tothom, no?, que faci pujada per uns i baixada per uns altres. Bé, hem de recordar també l'última hora en relació amb Volkswagen, i és que la Fiscalia Alemanya ha ordenat diferents escorcolls a moltes seus de Volkswagen a Alemanya, concretament també a la mateixa seu, a Wolfsburg, a la recerca de documents. S'han endut ordinadors per intentar esbrinar o tenir més informació sobre el que ha pogut passar amb tot el tema dels motors trucats. Bé, ara una altra qüestió, però que és a l'inversa. És, en aquest cas, Europa, que fa un toc d'alerta als Estats Units. M'estic referint a aquesta sentència històrica per protegir les dades dels usuaris europeus allà, als Estats Units. Bueno, és això que et dic de que tots els països tenen els seus forats, no? Aquí què és el que tenim? Doncs, com s'ha explicat, és un advocat austríac que es diu Max Schrems, que resulta que un dia, ell va estudiar als Estats Units, se'n va adonar que Facebook emmagatzemava 1.200 pàgines d'informació sobre ell, incloent-hi adreces de correu electrònic que ell no havia donat mai a Facebook, però que estaven en el seu ordinador, i que, per tant, probablement Facebook hauria obtingut a través dels seus contactes. Bé, clar, què és el que passava? Resulta que l'any 2013, ara fa dos anys, es va descobrir que Facebook, Google, Twitter, Microsoft i Apple havien firmat un acord, més o menys de bon grat, però l'havien firmat, amb l'Agència Nacional de Seguretat Americana per donar-los una cosa que es diu metadata, o sigui, les dades de la gent que van més enllà de la dada. Vull dir, a quin número de telèfon he trucat jo, quanta estona i quin dia. Després, si un jutge diu estic investigant aquest senyor per terrorisme, aniran a veure què vaig dir aquell dia. Però d'entrada, ells reben
tota la informació de totes les trucades telefòniques que es produeixen, de quin número a quin número i quanta estona. Bé, doncs com això, correus electrònics, és a dir, milions i milions de dades dels servidors situats als Estats Units. Clar, si tu ets usuari d'una d'aquestes xarxes socials, és molt possible que les teves dades acabin en un servidor nord-americà. I com a conseqüència de l'acord que té l'Agència de Seguretat Americana amb aquestes agències de xarxes socials, amb aquestes empreses, les teves dades poden acabar en mans del govern nord-americà. Bueno, aquest ciutadà austríac va dir: jo tinc uns drets de protecció a la intimitat com a ciutadà europeu que se m'estan vulnerant com a conseqüència que avui dia hi ha moltes hi ha dades que travessen fronteres. No? Sí, sí. Ho va portar al Tribunal de Justícia de Luxemburg i li va dir: sí, sí, té raó, vostè té raó. En aquest sentit, vostè es pensava que estava en una cosa que es diu port segur. No ho és. I, per tant, a partir d'ara obligarem a les empreses que vulguin fer servir dades de ciutadans europeus a que no puguin passar-se als Estats Units, perquè allà poden ser vulnerades des del punt de vista de la privacitat per aquests acords en nom de la vigilància antiterrorista. És ben bé la història de David contra Goliat, és a dir, és allò de que el petit pot fer un toc d'atenció al més gros, que sembla allò intocable. Ara, aquests dies estava repassant, perquè clar, vist així, és veritat, és David contra Goliat, més m'estimo que pugui preservar la meva intimitat, però ja veus, als Estats Units, a vegades és bo sentir també què diu l'altra banda, que el que et diuen és: però aviam una cosa, tu et poses les mans al camp perquè el govern sap les teves trucades, els teus correus electrònics. Bueno, ja ho entenc. El govern és un poder i normalment en democràcia hem de tendir a controlar el govern. Però, amic meu, el primer divulgador de totes les teves dades ets tu, que et passes el dia a internet, a Facebook, a Twitter, enviant coses, penjant coses, fotografies teves, dels teus fills menors. És a dir, en el moment en què fas servir una xarxa social, ja no ets tan propietari de totes aquelles dades. Aleshores, avui dia es diu que el petroli ja no és el petroli, sinó que l'autèntic petroli del segle XXI són les dades. A les empreses els interessa saber què ens agrada, a què li posem un like a Facebook, què ens agrada, amb qui parlem, de què parlem, perquè amb això poden modelar la seva oferta i poden aconseguir més consum de determinat producte. Des del govern americà diuen: home, doncs, o els hackers poden entrar a robar-te les teves dades. Absolutament. Qui et protegeix dels hackers? Els governs. Per tant, no et queixis tant si un govern està aquí per protegir-te. Però, insisteixo, perquè et posen la càrrega de la prova sobre tu de dir: és que ets tu el primer que estàs repartint les teves dades. Hi ha molta gent que a WhatsApp la seva foto de perfil és ell o ella amb els seus fills, sense anar més lluny. Bé, avui a l'Antoni Bassas ens vol parlar d'una qüestió molt interessant, de lideratges. Bueno, sí, l'altre dia vaig anar a una conferència sobre lideratge i van explicar una cosa, vaig pensar: mira, això ho pots explicar als espectadors de divendres, ho explicaràs a l'Helena quan hi vagis dijous. Perquè et van fer... O sigui, la història és: si tu lideres un equip, no pots motivar a tothom de la mateixa manera, perquè com que de caràcter no som iguals, hi ha gent que si li dius: farem això per tal cosa, tal cosa i tal cosa, ja no entén les raons perquè s'ha bloquejat amb el titular. Sí. I, en canvi, gent que li va millor que li diguis: mira, com que la situació és aquesta, aquesta i aquesta, farem això. Molt diferent. És molt diferent, sí, però hi ha gent que és més directa, que quan li estàs dient: com que la situació és aquesta i aquesta i aquesta, va pensant: bueno, va, acaba, va, i què? I, bueno, per tant, no és fàcil liderar grups on hi ha personalitats diferents. Aleshores, a partir d'un test, han arribat a definir les tipologies de personalitats de la gent bàsicament en quatre àrees que recorden una miqueta a les àrees de l'horòscop, que són terra, foc, aigua i aire. I a cadascuna d'aquestes característiques de la personalitat li atribueixen unes determinades virtuts i uns determinats defectes. Per exemple, i em sembla que ho podem veure, a la gent de terra, doncs són gent... Jo, en fi, suggereixo als espectadors que diguin amb quina d'aquestes categories se senten ells més identificats. No? Els de terra són precisos, clars, metòdics, discrets, prudents i formals. Això serien les virtuts. Sí. Però al mateix temps són quadriculats, reservats, freds, per tant paralitzadors, crítics, desconfiats. Ara tots estem aquí pensant si ens sentim identificats amb terra. Després hi ha el foc. Anem al foc. Els de foc. Els de foc, doncs, són gent resolutiva, directa, competitiva, valenta, enèrgica, transparent, però, esclar, tendeixen a ser manaires, no?, a dominar, a ser bruscos, a no escoltar i a pressionar-te. Mm? Mm-hmm.
Després hi ha els de l'aigua, els de la categoria aigua. Són gent pacient, serena, comprensiva, càlida, protectora, gent que sap escoltar, però és que al mateix temps tendeixen a la indecisió, a la irregularitat, a la fragilitat, a la resignació, són influenciables, i són aquests que et deia que són propensos a col·lapsar-se. Dius, farem això, i els atabales. I finalment hi ha els d'aire, que són gent entusiasta, espontània, persuasiva, expressiva, sociable, dinamitzadora, però clar que al mateix temps són una miqueta exagerats, els agrada ser protagonistes, una miqueta precipitats, una mica dispersos, variables, necessiten un copet a l'esquena que de tant en tant els diguis que bo que ets o que bé que ho fas. No? Doncs clar, com et dirigeixes a cadascuna d'aquesta gent en els teus grups de treball? Bueno, doncs els de terra, que són els de... I si, saps, i si això no surt bé? Sí. No? Els de terra els has d'anar vencent els inconvenients que et proposen. Els d'aire volen veure les coses. Aquests últims que deia són gent que s'imaginen les coses com són. Per tant, els has de seduir. Mm. Els has de pintar, els has de dir, si fem això, saps què passarà? I llavors ells ho veuen, s'ho creuen, t'ho compren i tiren endavant. Quin interessant, això que ens estàs explicant, eh? Els de foc, sí. Els de foc són gent que volen que tu argumentis bé. Ens posaven un exemple, no? Mm. Tu vas amb un de foc i li dius, anem a sopar aquesta nit a un restaurant? Sí, a quin? A un restaurant mexicà. I et diu, no, mexicà, no vull. Llavors, tu li has... A lo millor, la teva resposta seria, bueno, doncs anem a un italià. Sí. No, argumenta-li, sí. perquè... No es convença, sí, amb un perquè, argument. A més, ell no s'ho pren personalment. Ja. Si tu li argumentes que el mexicà és bo, doncs anem al mexicà. Però ell volia saber quines raons hi havia per anar al mexicà. I el de l'aigua, com et deia, perdó, i el de l'aigua vol context, vol antecedents. Aquest que més aviat dubta necessita una narrativa. Li has d'anar explicant les coses, no? I finalment has d'arribar a una conclusió. Bueno, tu quin líder ets? Amb quin element t'identifiques? A mi em van identificar amb aigua. Amb aigua. No, perdó, amb aire. Amb aire. Amb aire, eh? Amb el entusiasta espontani, persuasiu, expressiu, però sí, exagerat, sí. Protagonista, que necessita un cop a l'esquena, etc. Però t'haig de dir una cosa. Cap d'aquestes persones, ningú és 100% una cosa. Aquests. A mi em va sortir... De dos d'aquests elements tinc 25%, Helena. O sigui, estic bastant equilibradet. Per tant, veu fer un test. Un test que sí, aneu responent un seguit de preguntes, sí, i a partir d'aquí quedava aire... Em declaro amb vaga de privacitat... Bueno, amb reserva de privacitat, bé, com si fossis Facebook. Molt bé, ja, ja no t'explico res més. Molt bé. També vull que m'expliquis, ja per acabar, com va anar ahir al Liceu. Molt bé. Inauguració de la temporada. Bueno, molt bé. 16 anys després de l'incendi. Va ser un èxit, Nabucco? Sí, aviam, va ser... El moment d'arribar la gent, sí. Plovia bots i barrals, la Rambla no s'hi podia circular de l'aiguat que queia, hi havia protestes dels treballadors del Liceu. Mira, ho és estem això. Veient, sí, sí. Bueno, aquest, veus, la gent en paraigües, va ser un moment bastant caòtic, perquè xiulaven, aleshores arribava el cotxe de les autoritats, sí. Perquè clar, que jo veiés, hi havia el president Mas, la presidenta del Parlament, Núria Gispert, l'Oriol Junqueras, Miquel Iceta, hi havia Xavier García Albiol, que aquí està departint amb José Montilla i la seva esposa. Dona. En fi, hi havia molta representació la societat civil política. Catalana. Quan Mas va entrar a la seva posició, una veu va cridar, visca el president, llavors la gent va aplaudir, després un va dir, pilota, i un altre grup de gent va aplaudir el que havia dit pilota. Bueno, en fi, va bé, ser... aquesta societat... Sí, sí, tenim, és diversa, no? I plural, sí, que deia aquell, sí. I el Juanjo Puigcorbé. En fi, la delegada del govern, sí. Maria de los Llanos de Luna. Sí, hi havia... molta gent. Clar, Nabucco, Verdi, grandíssima òpera escrita per Verdi, que narra la peripècia de la deportació del poble jueu a Babilònia. Ara han fet una adaptació amb un muntatge que aquest poble jueu no es diu explícitament, però va vestit com dels anys 30 i 40 i bueno, tothom pensa, òbviament, el referent de l'Holocaust, no? Com si fos, en comptes de Babilònia, doncs, deportats als camps de concentració. Nabucco és més que una òpera, en el sentit que quan Verdi la va compondre, Itàlia no estava unificada. I els cors de Nabucco, que diuen, oh, pobra pàtria meva, ja en el seu moment van ser presos com una cançó patriòtica italiana sense poder-ho dir. Ja. Perquè no parla d'Itàlia o de la Itàlia que es vol unificar, parla d'una cosa que va passar fa milers d'anys. Verdi, fins i tot, pels carrers d'Itàlia es pintava Viva Verdi, perquè Verdi era l'acrònim de Vittorio Emanuele Re d'Itàlia. Per tant, ell era més que un autor, Bernardo Bucco era més que una òpera. I això fa que el moment en el que el cor
canta el Va Pensiero, sí, que d'altra banda és una melodia molt, molt coneguda, es faci un silenci enorme i, a més, en el cas d'ahir, després dels aplaudiments, es va començar a sentir bis, bis, i un fet bastant insòlid, van tornar a representar el cor del Va Pensiero. T'asseguro que de pell de gallina. Posava la pell de gallina, sí, sí, perquè, a més, aquesta nota final la van aguantar. Fixa't. Sí. I quan, llavors va arribar l'aplaudiment final extraordinari, no? És segurament... Vaja, jo no sóc un gran aficionat a l'òpera, però m'agrada escoltar-la, però t'asseguro que posava la pell de gallina. Hi ha una anècdota relacionada justament amb aquesta òpera ara fa 4 anys a Roma. A Roma. L'any 2011 se celebra el 150è aniversari de la unificació italiana i Riccardo Muti dirigeix Nabucco a l'òpera de Roma. Hi ha present Silvio Berlusconi, que és primer ministre. Abans de començar la representació, l'alcalde de Roma surt a l'escenari i fa un discurs molt crític amb les retallades del govern Berlusconi, que estava present, perquè deia que estaven fent un greu dany a la cultura, als pressupostos de cultura. I aleshores, quan arriba el moment del Va Pensiero, es produeix això que veurem. Io non ho 30 anni e quindi la mia vita l'ho fatta. Ma sono molto, come italiano che gira il mondo, molto addolorato per quello che sta avvenendo. Quindi, se io rifaccio la vostra richiesta in vista del Va Pensiero, non lo faccio tanto o solo per ragioni patriottiche, ma in questa sera, mentre il coro cantava O mia patria che bella è perduta, ho pensato che se noi uccidiamo la cultura su cui è fondata la storia dell'Italia, veramente sarà la nostra patria bella e perduta. No. Sigui, Déu-n'hi-do, eh? Riccardo Muti, amb l'òpera parada, ell no és partidari de fer-ho mai, amb l'òpera parada, quan sent que la gent diu bis, verbalment diu sí, així mig tombat, accedeixo al bis, i ho faig per aquestes raons, perquè quan el cor cantava «Oh, pobra pàtria meva, vella i perduda», penso que Itàlia està en aquest risc, amb Berlusconi present. Temps més tard, quan la revista Times li va preguntar «Escolti, però vostè com va accedir a fer això?», va dir «En arribar al Va Pensiero, immediatament vaig sentir que l'atmosfera es tensava entre el públic. Ahir al Liceu també va passar, t'ho asseguro, eh? Hi ha coses que no es poden descriure, però que un les sent. En el silenci del públic es feia sentir. En el moment en què la gent es va adonar que el cor començava a cantar, el silenci es va omplir d'autèntic fervor. Es podia sentir la reacció visceral del públic davant el lament dels esclaus que cantaven «Oh, pàtria meva, tan vella i perduda». I aleshores, Riccardo Muti es va aixecar i va dirigir la gent que es van posar a cantar el Va Pensiero. Va ser tan extraordinàriament emocionant que suposo que si ara arribem al final de la gravació, veurem com els cantaires del cor no van poder superar les llàgrimes. Veiem això que explicava l'Antoni, quan els cantaires estan tan i tan emocionats. Thank you.
És un d'aquests moments per la història de la música, però sí. És que tu, que hem començat parlant de la crisi, de la crisi econòmica, sí, són anys parlant. Que han copejat molt la gent i hi ha hagut gent, moltes societats que han anat a buscar refugi en les seves arrels o s'han reconciliat amb allò que semblava que davant de l'empenta econòmica i tecnològica no tenia valor, com és la cultura. No? I aquí tens doncs aquí Ricardo Muti dirigint a dues mans, per un cantó la platea, per un altre l'escenari, els espectadors i el cor. Però que li va sortir de l'ànima justament fer totes aquestes declaracions i que el cor... I aquí s'acaba. S'acaba. I ara veurem... El cor emocionat. Sí, el cor profundament emocionat. No? El mateix Muti, també. Clar, aquí és que no pots, diguem que... separar sí, sí. El que estàs fent, diguem, professionalment, de les emocions que t'està generant. Antoni, un plaer que ens hagis acompanyat un dia més i que haguem acabat amb Nabucco aquí, amb aquestes cares d'emoció del cor que interpretava aquesta òpera de Verdi ara fa 4 anys a Roma. Per mi també ha estat un plaer. Moltes gràcies. A tu, Helena. Gràcies. Nosaltres, com dèiem, ara fem una petita pausa i de seguida seu aquí a la taula l'exministre d'Indústria Miguel Sebastián. Ens donarà les claus per no tornar a caure en els mateixos errors que van provocar la crisi econòmica d'ara fa 7 anys. Una crisi que es va emportar pel davant, com saben, el govern de Zapatero. Aquí el tenen ja a punt d'entrar al plató de divendres amb en Pere Mas. 2 minuts i tornem amb ells. Fins ara.